l'any 1992 del Centre Can Maginàs és una aposta per oferir un espai i uns recursos per promoure l'ocupació i la formació dels ciutadans de Sant Feliu. Al llarg dels primers 10 anys es crea el Servei Local d'Ocupació com a suport a la recerca activa de feina. S'amplien els programes de qualificació professional i d'igualtat d'oportunitats de les persones. S'inicia la col·laboració amb el món empresarial i comercial i es dona suport a la creació d'empreses. Fonamentalment, s'introdueix una nova visió, el desenvolupament local. Des de llavors i fins avui, s'ha continuat treballant pel desenvolupament econòmic local, amb la millora dels equipaments i dels mitjans didàctics i tecnològics, així com des de nous edificis com el Centre Servei, el Pla i l'Aula Sant Feliu. L'esforç compartit aquests 20 anys ha permès que l'Ajuntament de Sant Feliu sigui un referent a la comarca del Baix Llobregat en l'àmbit de la promoció econòmica. Tant és així que fins i tot dona cobertura a altres municipis de l'entorn. Els principals valors dels serveis que s'ofereixen des de Can Maginàs són l'atenció personalitzada, on 8.000 persones han participat en programes formatius. L'assessorament tècnic, que ha donat resposta a més de 2.000 persones emprenedores, on s'han atès gairebé 2.000 consultes d'empreses del municipi i se n'ha impulsat la creació de més de 650. L'acompanyament en la inserció laboral i la millora de la qualificació professional, on s'han inscrit quasi 10.000 persones al club de feina i s'han gestionat més de 7.600 llocs de treball, amb més del 50% de cobertura, el que representa 4.000 contractes laborals, i unes 600 persones han participat en plans d'ocupació. A més, de múltiples campanyes adreçades a les empreses i al teixit comercial, que valoren especialment els serveis que se'ls ofereixen, el suport a la creació d'ocupació o a la innovació, així com la promoció de l'activitat econòmica. Les fites aconseguides han estat possibles gràcies al treball conjunt i a la implementació de projectes col·laboratius amb les diferents administracions, empreses, agents socioeconòmics del territori, entitats socials i educatives i entitats d'àmbit supralocal com PIMEC, la Cambra de Comerç, el CIFO, l'OTG o la Delegació d'Ensenyament. També són destacables la col·laboració público-privada amb el clúster de les Aixetes, el suport a la creació del Consorci de Comerç o la recuperació de la presència de les empreses locals a la Fira Comercial i Industrial. El futur ens planteja nous reptes i la Mesa pel Desenvolupament Econòmic i la Cohesió Social és l'eina per implementar un model de treball conjunt per afavorir el desenvolupament econòmic com a factor clau per a la millora de la qualitat de l'ocupació, la cohesió social i la igualtat d'oportunitats, amb l'equip de professionals que hi ha al darrere de Can Maginàs i l'aula. En l'àmbit de la formació, l'ocupació i la creació d'empreses, els principals reptes són fomentar les xarxes de cooperació per a la creació d'ocupació i d'acompanyament a les persones emprenedores. El suport empresarial passa per potenciar un nou espai d'atenció a les empreses al Centre Servei al Pla. En l'àmbit del comerç, es treballen projectes conjunts amb el Consorci de Comerç, així com el sanejament i millora del mercat municipal. Han estat 20 anys d'il·lusió i esforç que han vinculat la imatge de Can Maginàs a la lluita per l'ocupació i el desenvolupament. 20 anys que tanquen una etapa i n'obren una de nova, treballant en el present amb la vista posada en el futur, per construir un demà millor. 20 anys treballant pel desenvolupament local, econòmic i social. 20 anys creixent junts, construint el futur.